Ja està. Doncs jo li preguntaré sobre la transformació del barri durant aquests anys, d'acord? Els costums, creu que ha canviat? Els costums, evidentment, han canviat. Com han Ha canviat? canviat la vida i els costums canvien. Canvien la gent jove i van canviar la gent gran. D'acord. I les festes, de quina manera han canviat amb els anys? Les festes no han canviat gaire amb els anys. El que ha canviat és que no hi ha calés i tothom va penjat. Però les festes continuen sent, la festa major de Gràcia continua sent un referent de festa. I ens podria comentar una mica la història del barri, que vostè coneixi? Aquest barri era un barri industrial, que per això hi ha molts carrers que tenen 3 noms, perquè hi havia una fàbrica Sí. i allà on s'acabava el carrer tenia un nom. La fàbrica, després de la fàbrica tenia un altre nom. I això ha passat amb molts carrers d'aquí de Gràcia, tenen 3 noms. Aquí baix hi ha, aquí carrer Progrés, encara hi ha les cases on vivien els treballadors de la fàbrica Puigmadrid, que estava aquí a la plaça del Poble de Madrid. Vale, doncs moltes gràcies, hem acabat. Gràcies per tot.